És el nostre 12è any i seguim en la idea que va iniciar l'escola d'oferir-nos, plantejar-nos aquí a la zona com a una escola complementària des del punt de vista de lo musical. Com ja sap molta gent aquí a Benicarló, ens dediquem fonamentalment a la música moderna i a les qüestions relacionades amb la creació musical. Tenim una gran quantitat d'alumnes, fonamentalment de guitarra elèctrica, que és segurament un dels forats més importants que havia per cobrir a Benicarló i que nosaltres el tenim aquí perfectament cobert. Aquest any tenim una incorporació novedosa de la que voldria parlar, que és una professora de cant que ha arribat. Ella és directora de cor, ella és moldava, vaig haver d'agafar el mapa, ho confesso. Ella es diu Olga Kulikova. Ella va arribar a Vinaròs fa cosa d'un any i ens vam posar en contacte a través d'un alumne d'aquí i realment és una persona que cobrirà, estic totalment segur, un altre dels espais que no queden en absolut marcats amb relleu a lo que és l'ensenyament musical nostre, i és el cant. Este és un país, el nostre, o Benicarló, el nostre país. És un lloc on els instruments de vent formen part de la tradició. I en canvi, la guitarra, per exemple, no, i el cant tampoc. La guitarra ben bé és un instrument que hom considera un instrument d'acompanyament, de festa. I el cant, una activitat de conjunt, fonamentalment, una activitat coral. No, de fet, una possibilitat musical real. Clar, això, des del punt de vista d'un músic, resulta com a mínim sorprenent, perquè tant el cant com la guitarra contenen en ells mateixos una part importantíssima del repertori musical occidental. Considerar-los només com a una part de la música tradicional és un menyspreu, és una minusvaloració. De manera que en la professora, la Olga, que tindrem aquest any, tenim la idea de veure si per fi és possible que a Benicarló el cant es prenga com una possibilitat musical real al marge del que ja és, que són les agrupacions corals, que això no ho dubta ningú. D'altra banda, m'agradaria comentar que este és l'any del 10è aniversari de l'escola de teatre de Diabolus. Diabolus, de fet, s'autoanomena ella mateixa com a escola de música i teatre, i ara fa 10 anys el Joan Comes i la Regina Prades van començar l'activitat de l'aula de teatre. Durant aquests anys han consolidat un grup que a hores d'ara està al màxim de les seves capacitats de matrícula, excepte alguna baixa, no vull desanimar a ningú. El que passa que haurien de venir i parlar amb ells, en tot cas, per saber si és cap. La seva preparació, la seva formació a nivell de teatre és molt sòlida. Joan és llicenciat a l'Institut del Teatre de Barcelona i la Regina a un centre similar del qual, disculpeu, no recordo el nom. Vull dir que són dues persones amb una preparació suficientment sòlida com per a justificar que els actors que intervenen i que surten de l'escola de Diabolus realment estan molt ben preparats. Ells ens han comentat que en el 10è any pensen fer alguna cosa molt especial. En aquests moments no estic tampoc capacitat per a dir si cremaran alguna cosa, no sé. La qüestió és que pensen fer alguna cosa molt especial. Bé, voldria fer un petit comentari al marge ja de l'escola referit a, seré breu, de quina manera la crisi ha afectat a les escoles de la Comunitat Valenciana d'una manera global, i nosaltres no som una excepció. Les escoles reconegudes de la Generalitat Valenciana, aquí a Benicarló en tenim 3, està el Conservatori, l'Escola de la Banda i nosaltres mateixos. Hem de reunir una sèrie de requisits, tant de titulació de professorat, com de programacions, com d'espai on es donen les classes, com de contractacions i seguretat social dels professors que estan treballant aquí, atesos els quals la Generalitat, i després de comprovar la fiabilitat de les dades, ens atorga una subvenció anual.
Aquesta subvenció anual fins l'any passat tenia una quantia X per a qualsevol de les escoles de la Comunitat Valenciana i enguany aquesta quantia X ha sigut per terme mig dividida pel 50%. Clar, el 50% no és una quantia menor, precisament. Sabem, perquè hem parlat amb gent del nostre voltant, que això posarà en problemes a moltes escoles i, tota seguretat, aquests problemes derivaran en molts casos en pèrdues de llocs de treball o bé en disminució de jornada laboral. No ignorem que la Generalitat Valenciana ho fa en la millor de les intencions, però tenim algun dubte sobre el resultat final. En el nostre cas, ens veiem obligats a pujar un mínim les nostres quotes d'alumnat i exercir un procés d'imaginació activa per veure quina és la solució per no tancar, perquè no ens agradaria i de fet no ho volem fer. I una última cosa que voldria comentar és donar la benvinguda al nostre voltant a una nova escola de música que ha sorgit a Vinaròs, l'ESMUVI, Escola de Música de Vinaròs, tal com sona, que ve a omplir un espai que era absolutament imprescindible i jo trobo que he demanat a crits per la gent de la nostra zona, i és que a Vinaròs, és una localitat, com ja sabem, que té més habitants que Benicarló, no hi havia cap alternativa a la música de banda, si més no, a l'escola de la banda de música. De manera que l'ESMUVI, de la mateixa manera que Diabolus a Benicarló, ve a cobrir este forat. I això és bo per a tots. Això és bo per a Vinaròs, és bo per a Benicarló i és bo per a tota la comarca, perquè el fet de tenir una major oferta sempre dona com a resultat una major demanda i en qualsevol cas la possibilitat de cobrir aquelles necessitats que puguen tenir els joves o els adults de la zona en el que es refereix a l'ensenyament musical de qualsevol àmbit, perquè el que sempre hem tingut clar és que la música no és un àmbit tancat a cap possibilitat estilística. És tot el que havia de dir. Si necessiteu alguna explicació. Jo sí que m'agradaria que fes un repàs pels cursos que oferiu, així a grosso modo. Vale. En línies generals. Sí. Bé, la política de Diabolus es dividiria en dos grans apartats, la música moderna i la música clàssica. La música moderna, el que fem és guitarra elèctrica o clàssica, baix elèctric, bateria, teclats i a partir d'aquest any també veu. En la música clàssica el que tenim és flauta travessera, és l'únic instrument de vent que fem, però això és perquè jo el toco i fora pot ser una, ja que estic aquí, per no molestar. Flauta travessera, també instruments de música antiga com el traverso, després piano, cant en el sentit líric, el sentit clàssic del terme, i després, dins de l'àrea de música clàssica, estaria també tot el que es fa referència a composició musical. Estan les activitats associades a l'escola com el teatre, de moment només per a adults, i també les activitats de correcció postural, que és una mena de gimnàstica suau, i després, a partir d'aquest any, també unes classes de dibuix tècnic, bé manual, bé amb suport informàtic amb programes específics.